Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Les interfícies es poden semblar, potser no són iguals. Seleccionem configuració i a la columna de l'esquerra cerquem configuració avançada. Despleguem. Anem una miqueta avall i cliquem a desenvolupadors. Fixeu-vos que tenim l'opció d'activar aquest servei. L'activem, cliquem a sobre i seguim la guia. Següent. Deixem el nom d'usuari i els paràmetres per defecte i li donem a instal·lar. Potser triga uns segons, potser triga uns minuts, depèn del sistema i dels ordinadors. Cap problema, sigueu pacients. Finalment se'ns obrirà un terminal. En aquest terminal hem d'escriure uns paràmetres per tal d'instal·lar l'Audacity. Única i exclusivament sudo sudo apt espai install install i finalment el nom de l'aplicació Audacity, primera i llatina, segona y. Donem a la tecla Enter i tot seguit començaran a descarregar-se i a mostrar-nos els paquets i llibreries que hem d'instal·lar. Ens fiem, Y i Enter. Es descarregarà tot, potser trigar uns segons, potser trigar uns minuts, a priori serà ràpid, atenent a la xarxa i el vostre ordinador, i una vegada estigui instal·lat, podem tancar el terminal. En cas que activant el sistema inicial de Linux no se us hagi obert el terminal, aleshores us explico ara com heu de fer-ho. Tornem a la pestanyeta de menú i veureu que tenim la icona de terminal. Podem cercar-lo i donar-li a Enter o podem clicar. Una vegada obert, fixeu-vos que tenim Gestiona, però a nosaltres ens interessa el Penguin. Cliquem i ja tenim el terminal funcionant. Bé, ara procedirem a iniciar el nostre fabulós Audacity. En aquest cas, tornem al botonet de menú i fixeu-vos que tindrem la icona de l'Audacity. Podem clicar i iniciar l'aplicació. Trigarà una mica perquè és la primera vegada. Pot ser fins i tot no s'obri. En aquest cas, l'obrirem mitjançant el terminal. Tornem a menú, cliquem a terminal, cliquem Penguin per obrir justament la pestanya del terminal i una vegada iniciat, única i exclusivament hem d'escriure el nom de l'aplicació, Audacity. Recordeu, primera i llatina, segona y. Donem a Enter, ens esperem uns segons a que carregue els repositoris i, finalment, i sense trigar gaire, si tot va bé, en aquest cas el meu ordinador és una mica pobre, li costa lo seu, és antiquet. Després de tot aquest parafernal de comandaments, se'ns obre l'Audacity. Bé, espero que pugueu fer la instal·lació correctament, en cas contrari en parlem a classe. No tingueu dubte ni problema de que a priori us ha de funcionar. Vinga, cuideu-vos.